La meva aportació a l'escola consisteix en passar el missatge que la innovació és un concepte que s'adapta i que és important a qualsevol nivell d'una organització, no només ciència i tecnologia punta, com sempre es debat, sinó a qualsevol nivell d'una organització. Incorporar innovació a les empreses i organitzacions sempre acaba produint llocs de treball més sòlids, empreses més sòlides i, en resum, països que tenen organitzacions capaces de crear riquesa de manera sostenible. Hi ha regions del món que això fan millor que d'altres. Hi ha regions on aquest concepte, el personal que viu en aquell país, aquella societat, ho té molt interioritzat, i altres que potser no tant, i les que ho tenen se n'acaben sortint més bé de les èpoques en les que hi ha crisi i èpoques en les que ja s'ha sortit de la crisi. Per tant, tenir aquests conceptes ben transmesos a la societat fa que, efectivament, els països se'n surtin millor que d'altres. La recepta, per aconseguir-ho, òbviament, és molt i molt llarga, i aquí no tindria temps d'exposar-ho, però té alguns punts essencials, que puc resumir en 4, que són els següents. Un, la innovació i la creació de riquesa s'ha demostrat que es produeix de manera òptima a nivell regional, en entorns on la gent es coneix entre ells, es fan projectes conjunts, la gent de l'empresa es coneix des de la posició més baixa fins al director general, és a dir, entorns que no són massa grans com perquè no hi hagi un projecte col·lectiu. És el que es diu efecte 300 quilòmetres. El segon ingredient és societats que tenen l'educació en sèrio, seriosament, com una prioritat personal i nacional. Per tant, societats que inverteixen en educació i en els que la gent de la societat, els pares, les mares, etc., col·laboren en que l'educació sigui un factor fonamental per a la societat. El tercer ingredient és creure en els somnis, creure-hi realment, no només llegir llibres que en parlin, sinó creure-hi. I el quart element és tenir la força de voluntat suficient per portar-los a la pràctica. Això, evidentment, requereix sovint esperar en el temps. Això, ni que un hi cregui molt ni sigui molt divertit, requereix molta voluntat i és un ingredient essencial. No només creure-hi, sinó tenir la força de voluntat per fer-los realitat. Quan això passa, els somnis acaben sent realitat i el somni que un havia tingut al llarg del temps veu que s'acaba produint.